senyora. Bon dia a tothom. Bé, el motiu de la convocatòria era doncs, fer una comunicació a partir d'una notícia que ha aparegut en portada de La Razón i també algun altre diari al mateix grup per deixar molt clar que aquesta notícia és falsa. És fals que jo cobri dos sous. És fals que cobri un sou del Congreso i un sou a l'Ajuntament de Barcelona. És més, nosaltres hem demanat rectificació pública clara i si no es rectifica, nosaltres farem una querella contra la raó i contra tots els que han publicat aquesta notícia. Per tant, deixar-ho molt clar, tenim proves, el mateix president del Congreso ha sortit dient que no era veritat, perquè a més a més no se us escaparà que això, a part de ser un infundi o una difamació pel que fa a la meva persona, també també toca l'honor i toca el, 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 la manera de treballar, la qualitat de treball del Congrés i de l'Ajuntament de Barcelona, que són dues institucions que, com sabeu, es coordinen entre elles perquè aquestes situacions eh, estiguin d'acord amb la llei. Per tant, és lògic que surti el president del Congrés dient que això no és veritat, perquè no és veritat i perquè a més a més afecta l'honorabilitat i també el funcionament administratiu de la cambra. Tenim demostració que això no és veritat, no cobro un sou al Congrés i un sou a l'Ajuntament de Barcelona, evidentment, uh, en el moment, com vaig prometre, d'altra banda, durant la campanya, en el moment d'obtenir l'acte de diputat, em vaig donar de baixa de la Seguretat Social i de totes les remuneracions, totes les remuneracions sense excepció, que cobrava fins a aquell moment al Congrés dels Diputats. Per tant, aquesta és la situació, uh, jo crec que és bo aclarir-la de forma immediata, ja ho vaig fer amb alguna piolada en el seu moment, ahir a altres hores de la nit, però avui també, personalment, davant de vosaltres, davant de tots aquells informadors que us en vulgueu fer ressò, doncs uh, ho torno a ratificar. S'ho han inventat. És fals. Jo no cobro un sou al Congrés i un sou a l'Ajuntament de, de Barcelona. Això és absolutament fals. Bé, dit això, no sé si voleu qualsevol detall sobre aquesta qüestió o sobre qualsevol altra qüestió. Estic a la vostra disposició. Sí, només cobro eh, el salari estipulat a l'Ajuntament de Barcelona, del qual, com sabeu, i com ja han dit moltes vegades, en deduïm una part, com altres grups, que dediquem a causes nobles. D'altra banda, també eh, dir-vos que hem renunciat a dietes, això també ho han comentar en el seu moment, renunciat a dietes, per exemple, a l'àrea metropolitana de Barcelona. És a dir, tot allò que nosaltres considerem sobre sous encoberts. A tot això també hem renunciat. I com recordareu, eh, també potser val la pena recordar en el seu moment, quan es va discutir sobre els salaris a l'Ajuntament de Barcelona, nosaltres vam estar d'acord amb una proposta de rebaixa dels salaris. Nosaltres vam expressar el nostre acord amb aquesta mesura que no va prosperar perquè hi va haver una majoria de regidors dels altres grups que van votar la proposta que actualment està vigent. Això si està pendent de que ho resolgui la coalició, la coalició que en el seu moment es va presentar al Congrés dels Diputats, s'ha de parlar i s'ha de resoldre. Jo estic a disposició, evidentment, del partit i d'aquesta coalició i faré el que em diguin pel que fa a l'acte de diputat. En aquests moments, com sabeu, el Joan Tardà exerceix les funcions de portaveu i per tant està perfectament cobert. Molt bé, no hi ha cap altra qüestió. Doncs res, agrair-vos la vostra presència i ja veieu, va ràpid.